que transicionaba la ciudad de Valencia, ya en aquella época. Tocar de puerta en puerta, tanto de las administraciones para conseguir permisos, con el peinar para conseguir recursos y participación popular, algo que comenzaba a ser difícil de dura terme por diversos motivos, guerras y conflictos y crisis derivadas de estrés. No podía olvidarse de la minoría, la figura más típica que o bé estaba en un top fixe o recorría carrers i mercats amb un cabell, venen els minyons que ella mateixa feia al moment. Convertint els minyons de caravana en primer. De les Anses del Corpus, de música i coreografia pròpies. Andrea, la roca del San Calce, la roca purísima. La roca València. Vosaltres hem volgut reproduir la roca València. Aquesta roca es va construir el 1855 amb el motiu del quart centenari de la canonització de Sant Vicent Ferrer, amb restes artístiques del sostre de l'antiga sala del Consell de la Casa de la Ciutat. Va ser realitzada per un escollit grup d'artistes i artesans sota la direcció de Lluís Teller, professor de la Real Acadèmia de Belles Arts de Sant Carles. No.
no tendría que, si hay alguien que acompañarse, hacemos que llegue a macho infantil, Sofía. El virus se puede saber, pero la figura de hombre solidario, amante de las tradiciones y mestre del rey de señores será eterno. Contar con una amiga en la seua vida y la nuestra tierra, Valencia, Castelló y Alacant, siempre según tierra agraída. Gripe española, guerra civil, riguada, covid, el nuestro homenaje a través del chiquets, dels més menuts, tots aquells que han treballat per la nostra terra. La part que tan solidària és enaltir-les el nostre deure i preservar sempre la nostra idiosincràsia, la nostra obligació. I cuidar la tradició i la cultura, la nostra processó del Corpus és tan important. Presentem el nostre xiquet típic en el remat de la Roca de la Fama, construïda en 1899 per a la cavalcata de la Fira de Juliol. Idear i patrocinar per l'Honrat Penat i el Círcul de Belles Arts. Fon regalar l'excel·lentíssim Ajuntament a l'any següent, el 1900, unint-se a les seves roques existents en la desfilada de la processó del Corpus d'eixe any. El pedestal que sosté la figura mitològica de la fama du en les seves mans una trompeta llarga, llançant als quatre vents les glòries de València i dels seus santans. València, terra d'artistes, de totes i la més bonica, olor d'esplendor significa, i són les flors més boniques. No volar, no
es lo mejor que te España. Entonces de San Vicente y tal.